Amb l'arribada del fred, les aus migratòries inicien el seu viatge. El delta del Llobregat és un espai natural necessari perquè aquests ocells recuperin forces i arribin al seu destí. És per això que aquest cap de setmana, amb motiu del Dia Mundial dels Ocells, s'han organitzat diferents activitats a l'espai natural Remolar Filipines. L'objectiu fonamental és que se conscienciï que esto hay que cuidarlo, que esto es un marco incomparable, que además lo tenemos en casa, lo tenemos en Viladecans, y por tanto, pues eso, invitar a todo el mundo a conocer el Remolar Filipinas, a ir por sus itinerarios y a participar de todos los actos que hoy estamos haciendo, cumpliendo pues con eso, con la celebración del Día Mundial de las Aves. Les activitats permetien passar un dia en família per introduir-se en el món de l'ornitologia en un espai natural de gran valor ecològic. He vingut amb els bicis, amb els nens, que es cansin una miqueta, passegem una mica pels aiguamolls, anem als diferents observatoris d'ocells, passem el matí amb ells dibuixant, ensenyar-li quatre bitxos, quatre ocells i després cap a casa. El Dia Mundial dels Ocells marca també l'inici de les activitats de tardor programades al Delta del Llobregat.